L'escenari proposat és el d'un incendi d'una embarcació esportiva amb vessament de combustible i afectació a persones per intoxicació. Tot i tenir clar que les maniobres de moviment de les embarcacions corresponen a la marineria, aprofitarem aquest simulacre per veure com ho fan i prendre nota d'aquelles peculiaritats que poden endarrerir aquesta maniobra, ja que en alguna ocasió ens pot tocar realitzar nosaltres. L'objectiu és treballar les maniobres que, en cas d'incendi, cada col·lectiu haurà de dur a terme i comprovar l'accessibilitat dels vehicles pesants de bombers. Quan es determini, ens desplaçarem fins als vehicles i ens acostarem fins a l'embarcació per realitzar l'extinció. Què tenim aquí? Vale, aquesta embarcació s'han evacuat una embarcació d'aquí i dos a l'altra banda, que estan allà. Tenim algú més que estigui dins els barcos? Sabem això? No ho sabem. No ho sabem. S'ha de mirar si hi ha algú dins els barcos, que no hi hagi ningú dormint a dintre. Un senyor aquí dintre. Estava treballant, era el mariner. També farem el muntatge de la carpa nivell 0, on s'instal·larà el centre de comandament avançat. Només caldrà disposar de taules, cadires i pissarres. En cas necessari, estarem preparats per nous escenaris. Cal canviar. Tots ens trobem aquí, llavors estem aquí, i aquí va molt bé, perquè qualsevol cosa que ara em pregunti el que tinc allà, si jo tinc dubtes, em pregunto ràpidament. A tu, pregunto molt ràpid i la fem. Que hi ha allò, que esteu a sobre d'un dipòsit de gasoil, m'ho invento,